Ganes de tornar a obrir, però incertesa entre els comerciants de Lloret. Amb l'entrada a la fase 1, en què ja no cal cita prèvia per anar a comprar, més botigues s'han animat a obrir aquest dilluns, tot i que són conscients que venen temps complicats. És lent perquè la gent té moltes ganes d'obrir, jo crec que tenen moltes sensacions, tenien moltes ganes d'estar al peu del carrer, d'estar per la gent, però després, clar, el que ens passa és quina resposta tindrem per part del públic en general. Sense saber encara quan podrà venir gent d'arreu de Catalunya ni si a l'estiu hi haurà turisme estranger, les perspectives no són gaire alentadores i hi ha moltes botigues que encara no han obert ni tan sols saben quan ho podran fer. Bueno, la sensació en principi no són gaire bones. Això és com una telenovela, cada dia hi ha capítols nous, cada dia notícies noves. No sé si deixaran obrir les fronteres, si deixen obrir la frontera poder entrar algun client francès o alguna cosa. Perspectives molt bones, no. Som un poble turístic, no hi ha molta gent, comparem amb anys passats i, bueno, pues, clar, la previsió de moment encara no és molt bona. Mirant una miqueta més cap endavant, a veure si millora una miqueta. Tot i així, amb l'obertura de més botigues, els carrers han començat a cobrar més vida i algunes persones han entrat als locals amb ganes de comprar. Con muchas ganas de comprar. Hay que rehacer otra vez la vida así como toque, con distancia. Esperando este momento mucho, estoy embarazada. Y necesito las ropas. Sí, como es la primera vez que nos vemos las tres así, pues estoy muy contenta, la verdad. A mi m'assembla molt bé que torni la normalitat perquè així tothom ja pugui tornar a sortir al carrer i que pugui disfrutar més. Yo creo que tendría que esperar un poquito más, porque ya que hemos estado dos meses o más aguantando, que hubieran echado otras semanitas más, tampoco hubieran venido mal. A mí me parece bien que poco a poco vayamos ya retomando la actividad. Si no, la economía, los trabajos y todo, vamos a acabar por los suelos. Des de l'Associació de Botiguers es fa una crida a la població perquè ara més que mai compri el comerç local.